mou. A veure si és que no s'obre cap aquí. Ara només em faltarà que no se m'obri l'habitació. Ai, ara sí que puc entrar, ara sí que puc entrar. Clara, bon dia. Hola, bon dia. Però què és aquest caos? Què és aquest horror? Això és bastant correcte, pel que jo veig professionalment. Ai, la Sara diu que està bé, correcte. Bueno, vaja, no correcte sé. no, però que podia ser pitjor. No és del pitjor que has vist? No. A veure, què hauríem de fer per posar ordre una mica amb tot aquest desori? A veure, el primer és fer el llit, que és el que més fa mal als ulls. Sí, El que farem ara és recollir. sí. Però en realitat el que ens fa falta, és una bona organització. Que cada cosa tingui el seu lloc. Clar, saber És el que on falla. posem allò que recollim, perquè si ho recollim i ens quedem amb allò a la mà, què fem? I potser anem desendreçant per segona vegada. Clar, el problema és que amaguem les coses. Clar. O sigui, en comptes de guardar-les al seu lloc, les amaguem. I després no les trobem. I Està és quan clar. perdem el temps. I segurament també moltes vegades hauríem de ja descartar, de dir, doncs això ja Exacte. fora de casa, perquè això ja ni ho utilitzem, ni ens ho posem, Clar. i potser pot tenir una segona vida fora de casa. És que, mira, per exemple, per al caos que traspassa aquesta habitació, la roba encara, si imaginem que això és un armari, està prou bé. Sí. Saps per què aquesta està bé? Perquè no se la posa. Clar. Perquè la que es posa La té està al aquí dit. i al terra, embrutant-se. Déu-n'hi-do. Per això. A veure, com comencem? A veure, Comencem. hem de posar d'endreçar ordre? per ordre, sí. Anem traient la dessuadora? Sí, espera, primer comencem pel terra, que m'està posant molt pel nerviosa. terra. Tota la brutícia Els del terra, papers, això fora. després nosaltres ja ho... Sí. Ja ho Ja ho anirem reciclem, ho endreçant, separarem. les bambes, Sí, que exacte. deuen tenir també el seu lloc, Sí. el seu armari. Exacte. Mira, això està a terra, això ja Ja es això veu. anirà per rentar. Sí. Això ho posarem per rentar. La dessuadora que Aquesta la també. podem doblegar. No, això per rentar. Per rentar també? Sí, sí. Aquesta també per rentar? Sí, També. a rentar. A veure, la motxilla dels nens. La motxilla l'hem de buidar cada dia quan entrem a casa, Sí. I la guardem dins l'armari, Perfecte, que no molt ens bé. faci nosa. Això ja fem el llit. Exacte. Fem el llit ràpid. Un llibre aquí, tu creus? Que No, són i el maneres, casc, això? el casc de Pel la casc, amb tota bicicleta. la brutícia. Mira, Fora. saps què farem, Helena? Designarem un tros Això que és per rentar, ho l'esport. posem per rentar, per rentar. Sí. I això, ràpid. L'esport el posarem aquí. Val, ja tenim el llit fet. Llit, ja el tenim fet. Escolta, el llit se l'ha de fer ell o ella, Sí, bueno, no clar. l'hem d'anar nosaltres Però fent com que ara no allà, hi és, ja li fem. A Sí. veure. I si no, Pam. tanquem la porta. Molt bé. Vinga. Ja tenim el llit endreçat. Sí. Això Després del llit, hem convingut que ho roba. posarem a la rentadora. Sí, sobretot la roba d'esport. Mira, és que per favor, Sí. home. Tu creus? Aquí també hi ha uns pantalons que s'havien quedat aquí al sol la cadira. A rentar, a rentar. Això d'anar a la cuina. Sí. Es buida cada dia. Si poguéssim tenir un carro així per deixar les coses... Coses de cuina. Ho Les portarem. sabates endreçades al sabater. Rentar tota la roba d'esport la buidem. I aquesta la posem a ventilar, perquè té tota la roba amb la suor. Molt bé. També, això anirà fora. Ventilar, Mira, aquesta és una altra Sí. derivada I les que moltes sabates també. vegades Mira, ens veus? oblidem, de ventilar les robes, motxilles de quan anem a fer esport. Veus? La prestatgeria, com ho veus, correcta? Després, no, No. els llibres. Després de la roba, Sí. fem els llibres. Els posem aquí rectes, si podem, fa més bon efecte, i fa efecte endreçat. Sí. És més o menys el mateix, però l'efecte Rectes. és És un completament altre. diferent. Un altre llibre que tenim per aquí. Ui, el nino. I ens deu donar més serenitat, també, l'ordre, Ah. no? Una certa calma. I que millora els resultats acadèmics, també, perquè afavoreix la concentració. L'altre dia fins i tot en parlaven de que determinada il·luminació és agressiva i que pot generar tensió a dins del que són les cases. Totalment. Per exemple, els halògens. Em van dir que... I les escoles plenes, també, escoles d'aquesta llum. plenes d'aquesta llum. Aquesta és l'altra. Anem a veure què fem en aquest escriptori. Exacte. Un altre focus de desordre. L'escriptori. Però espera, Helena, traiem això d'aquí. L'escriptori, Tot això és per rentar. Traiem per rentar. Ja retiro això perquè veig que també s'ha d'escombrar. S'ha d'escombrar perquè tenim aquí un paperet. Ui, un paperet, un xiclet o vés a saber què. Sí. I tenim tot això que s'ha de llançar a les escombraries, clar. Tot això ja ho Vinga, podem va. enretirar. Va. Bueno, això ho Mira hauríem... aquí. Fora. Sí. A veure, La llauna tassa, aquesta fastigosa. la llauna... Va. I això anirà a la cuina. Mare meva. Aquesta la buidarem, Sí. Els Anirà a la llibres, les cuina. llibretes, les tancarem, no? Entenc que ho tancarem tot. Però es tracta d'endreçar molt? No. Es tracta de deixar les coses al seu lloc, saps? Si no Més que res, perquè després potser que ve una altra persona, no? I llavors tampoc no és... El despatx no és només per nosaltres, molt possiblement. És que alguns adolescents diuen és la meva habitació, la tinc com vull. No,
És l'habitació que tu fas servir dins d'una casa, és diferent. Clar, i per tant, aquella habitació en un moment donat li podem donar un altre ús en funció de les necessitats de qui visqui en aquella casa. Exacte, i després ha de Home, permetre ara la una neteja. compresa aquí és el que em faltava veure. Mira, ara et donaré una cosa, veus? Aquí hem fet com secció d'esport, Sí, veus? molt bé. I això de les edats, això de l'endreçar, és per edats? Veus? Com afecten les edats? Noies més que nois? Què? No, igual. El que passa que a les dones se'ns ensenya més com de petites que hem de ser curoses amb la casa i amb aquestes coses, però és una qüestió cultural. Quanta estona hem estat? Tampoc hem estat tanta estona. No, és un moment. És un moment. I què dona l'ordre? A veure, l'ordre, si es manté, et dona molta pau, molta focalització, molta concentració i t'ajuda a aconseguir els teus objectius. Escolta, hi ha gent que et contracta perquè els hi ordenis la casa, perquè els ensenyis a ordenar? Perquè els ensenyi a ordenar. O sigui, jo penso que si ells marxen i jo els hi endreço la casa, després torna a estar com estava. La qüestió és aprendre a fer-ho. Quan tens nens petits a casa costa més endreçar, justament perquè jugues, perquè tens les joguines a terra, perquè estàs contínuament pendent de tantíssimes coses. Tens menys temps. Clar. Sí, i aleshores, com més coses tenen, més desendrecen. Si només tinguessin una pilota, estaria recollit de seguida. Però no és així la nostra realitat. O sigui, hem de posar-ho tot en un context. No és el mateix endreçar... Perdona, que em posa nerviosa, que no estigui al seu lloc. Molt bé, posa. No és el mateix endreçar per una persona que viu sola que per una família de 6. Per què et vas fer professional de l'ordre? Mira, jo quan em vaig quedar embarassada del meu fill, vaig dir, ostres, ser traductora com era, jo era traductora-intèrpret, criar com jo vull i a més endreçar cases, que era el meu hobby, i ho feia per tota la família i així, no podrem tot. Aleshores vaig dir, deixo la meva feina fixa de traductora i quan vaig llegir el llibre de la Marie Kondo, amb el seu mètode em va impactar. I vas dir, jo vull fer això. Jo vull fer això, Molt a tope. bé. Escolta, nosaltres us hem preguntat com sou d'ordenat, endreçats, quines fotografies ens podeu enviar. Sara, i també han dit moltes coses. Ens han dit moltes coses. En farem un tastet només. Jo només dic el tema nens. La mateixa Marie Kondo, quan va tenir el segon o el tercer fill, ja va dir plego. No diré res més, però hi ha un tema que podem tractar aquí, que és el tema tàpers. Perquè, per exemple, la Núria ens envia aquesta fotografia que tinc aquí a la tauleta, que diu: no aconsegueixo mai endreçar els tàpers, aquest armari és la part més desendreçada de la casa. I és veritat, perquè com ho hem de fer? Ens ho pots respondre. Posem totes les tapes en un lloc i tots ben apilats, que ocupen menys espai, però aleshores jo mai trobo la tapa que va on ha d'anar. En Ramon, que no, diu, el Ramon ens escriu des de Barcelona, diu: em considero molt ordenat. I per demostrar-ho ens envia aquest arxivador amb els papers perfectament classificats. I després ja acabo amb la Judit, que diu: jo ho he provat però no me'n surto, m'he rendit, ja tinc coll avall, que sóc desendreçada. I ens envia, doncs, un altre cop, tots els estris de cuina. Està molt bé això dels tàpers que dieu, És que és un tema... És un gran tema. Jo crec que havíem de fer un monogràfic. Què fem amb els tàpers, si us plau? Què fem? Què s'ha de fer? A veure, amb els tàpers depèn de quants tàpers tinguis i l'espai que tinguis. Sí. A vegades tenim tàpers per alimentar 250 persones i no cal. Aleshores, amb els tàpers podem fer dues coses. O guardem cada tàper amb la seva tapa i apiladets per mida. Ocupa molt si tens poc espai i si tens molts tàpers. I si no, un dins de l'altre. Però quan hi ha tàpers de diferents mides, se'ns complica la cosa. O a vegades també es poden diferenciar si són de vidre que si són de plàstic. I llavors els de plàstic són més manejables, no? Sí, exacte, es poden posar uns dins dels altres.